que vindries. Passaré les vacances en companyia de la Química. És la Guàrdia Civil. Hòstia, això és greu, anem. Ser una noia. ¡Es la nena! ¡Es la nena! Soy Antonio Vidal, el alcalde de Trinquet. El teniente Monteagudo. Ha venido a investigar lo de la chica del bosque. ¿Es la Sara? Encara no ho sabem. La Sara es va amagar abans d'anar-se'n a casa meva. Era el cadàver de Sara Amat. Las dentaduras no coinciden. Sara! Continua la recerca de Sara Amat i Pep Balaguer, els joves de Trinquet. Podem pujar? Pujar amb nosaltres. Jo d'aquí 5 anys estaré preparat per tot. França! ¿Por qué no me ha hablado nadie en este caso? Hace 11 años, en este pueblo, apareció muerta otra joven. Estrangulada, violada, como la muerta que tenemos ahora. ¿Y no se acordaba, sargento? Los quiero aquí antes que nadie. Si me salto la cadena de mando... La cadena de mando soy yo, cojones. ¿No me has oído? I a París, per què? Potser a París podré ser lliure. Vull que el dia sí net i clar que cap ocell trenqui l'harmonia del seu cant, que tinguem sort i que trobis el que t'ha mancat a mi. Esteu fugint? Esclar que estan fugint. De veritat voleu que visqui aquest malparit? Què li han fet a la Sara? Sobre el meu cadàver, Diego! No puc permetre que hi hagi un assassí al poble. Què li han fet a la Sara? Ja estic dient. La Sara va fugir d'aquesta casa. Ens està acusant d'alguna cosa? Què passava entre la Sara i vostès? Hi ha coses de què no es pot fugir. Este podría ser el asesino de las dos chicas.